Després dels exitosos contes de Poe explicats per Laia Baraldés davant d'una sala plena de gom a gom, l'Associació Cultural L'Art d'Escriure presentava el concurs de microrelats. Una vegada definit el concepte d'aquest gènere literari es marcaven les bases d'aquesta convocatòria. Els participants han de ser majors de 15 anys, els textos no poden tenir més de 150 paraules d'extensió i han de ser en català. A continuació va començar la lectura pública de contes i un poema d'Edgar Allan Poe, l'escriptor protagonista. Els lectors voluntaris, amb els seus escrits en mà, anaven acostant-se al balcó per llegir davant del seu públic els seus fragments de 3 minuts. La caiguda de la casa Usher, el gat negre, l'estrany cas del senyor Valdemar i el corb anaven prenent forma amb diverses veus. Malgrat els nervis inicials d'algun dels actors, cada un d'ells li donava un toc personal, potser íntim o teatral. Era buscar la bèstia que havia causat tanta desgràcia. La veu de les històries destacava entre el silenci del carrer i atraia molts espectadors a deixar-se dur pel misteri i la intriga de Poe. Els lectors vestits de negre o colors foscos ambientats en matemàtiques confonien en la foscor del carrer, foscor només trencada per la llum dels fanals d'un to lila i algunes espelmes.